A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat. Qué raro sentirse sola rodeada de gente, porque solo te busco a ti. Da igual si bailo tres canciones, estaré cansada y querré ir a verte, porque solo te quiero a ti. Y no sé si puedo aguantar un segundo más sin verte. Y no sé si prefiero irme a casa... Olvidar... Benvingudes a Veus de la Terra, un podcast on parlem amb diverses entitats o associacions que treballen en alguna lluita social. Avui tenim Alejandro, de la Gata Insubmisa, i també copresentador del podcast Renegats. Bona tarda. Hola i gràcies per convidar-nos, o per convidar-me en aquest cas. Gràcies a tu per venir. Explica una mica que vens a part de la Gata Insubmisa, no? En sí, doncs sí, ja ho he dit abans la Lucía, que jo copresento amb l'Iria i la Femina Verbi Potens el podcast Renegats, però bueno, ens van contactar des de les Veus de la Terra per parlar de l'associació La Gata Insubmisa, de la qual jo doncs, pertanyo, diguéssim, a l'assemblea, diguéssim, que gestiona una miqueta aquell projecte. I res, doncs nosaltres, encantadíssimes, doncs vam decidir que, a veure, portaríem algú a parlar del tema i com que una mica, potser jo conec una mica aquest espai i Radio Ciutat, doncs som-hi. Que guai. I el podcast de Renegats sou de part de la Casa dels Gats, no? Sí. Si vols t'explico una miqueta com és que jo vaig acabar la Gata Insubmisa. Perfecte. I bàsicament jo provinc des de fa ja uns anys, col·laboro i amb l'associació animalista La Caseta dels Gats, que té un petit refugi aquí a Tarragona. I bé, sempre des de que jo vaig entrar a la caseta hi havia una mica de xup-xup d'algunes de les voluntàries. Podríem parlar de la Carol, que també era fundadora de la caseta i és fundadora de la Gata Insubmisa, de que tenien un somni, i aquell somni era que a Tarragona hi hagués un cat cafè, però no un cat cafè normal, un cat cafè, llibreria feminista, un espai, diguéssim, on confluïssin diferents eixos, i a sobre que fos un espai vegà, etc etc. Clar, jo sentia això i deia, bueno, ja algun dia passarà, no? Era com que guai, perquè sobre els gats de la caseta tindrien un altre espai on una mica promocionar-se. I llavors va ser el moment quan, al cap d'uns quants anys, això, bueno, ja dic, des del 2017 que vaig entrar a la Caseta dels Gats, allò ja portava coença. Total que fa ja un any i una mica més, a finals del 2022, la Carol va dir, ostres, que sapigueu que el projecte de La Gata Insubmisa, perquè ja havia el nom i el tenien clar, que es diria La Gata Insubmisa, comença. Tenim un lloc i això ha de començar. I, clar, per nosaltres va ser, ostres, sí, sí, llavors ja podem anar portant els primers gats, no sé què... Total, que jo de la Caseta dels Gats, inicialment, perquè el refugi genera un munt de feina, doncs vaig pensar, va, jo supervisaré una miqueta els gats i tot això, però, clar, vaig entrar en aquell món, aquell cat cafè, que a més està organitzat de forma assembleària, i m'hi vaig ficar també de cap, perquè el projecte és molt xulo, la veritat. I llavors va ser a partir d'aquí moment que em vaig involucrar no només en la part de la Caseta dels Gats, que és la part del Cat Cafè, sinó també l'organització, inclusió, doncs, mira, un cop a la setmana amb l'Iria, la copresentadora de Renegats, ens podeu trobar també a la Gata Insubmisa, generalment, a vegades un cop cada dues setmanes, fent torn de barra. O sigui, hem après i tot a fer una miqueta a servir cafès. Que guai, perquè a més hi he anat algun cop a la Gata i és un lloc molt xulo, o sigui, no és un cat cafè normal, és un lloc de tres plantes, no? Uh-huh. I al final, si a algú no li agraden els gats, per exemple, no cal que vagi a la planta dels gats, que molts cops, algun cop, quan he proposat a algun amic o amiga, anem allà, ai, és que no m'agraden els gats, bueno, doncs estem a la planta, a la de baix, que no hi ha res, i també hi ha moltes activitats, no? Sí. Organitzeu a la Gata. Sí, sí, exacte. O sigui, clar, el que crida més l'atenció és el cat cafè. I la gent va a vegades una mica amb por, perquè potser no li agraden prou els gats, o té al·lèrgies, o el que sigui, diem, tranquil. L'espai té tres plantes. Tenim la planta dels gats, sí, que és la planta superior, la segona planta, però la primera planta, tu entres i tens primer la cafeteria amb productes 100% vegans, i una llibreria, veus, hi ha una espècie de petita llibreria que és de temàtica fonamentalment feminismes i LGTBQA+, i després sí que hi ha una planta inferior on s'acostumen a realitzar activitats, que també fent a la primera planta, però bé, tenim un espai, a vegades es fa ioga, s'han fet trobades, també fem una mica
de casal o de centre social, perquè deixem que algunes associacions que no tenen local puguin reunir-se, com el Sindicat de l'Habitatge i d'altres. I això és una mica un lloc una mica poc a l'ús, com tu has dit. L'Adei, se m'ha passat l'última pregunta que m'havies dit, l'última part de la frase que m'has introduït, això. De les activitats que sí, es fan. Sí, sí. I sobre, sí, bueno, sobre el tema de les activitats, doncs això, tenim també presentacions de llibres, tenim... Jo un cop vaig veure un taller de twerking i em va cridar molt l'atenció. Exacte. Bueno, jo com que sempre, com és normal, s'han creat un munt de... El seu tema assembleari, s'han creat un munt de grups de WhatsApp on es van presentar les activitats. I hi ha de tot tipus d'eixos, perquè és això el que volia venir a dir, que hi ha un munt d'eixos que conflueixen. O sigui, és un espai, clar, és un espai, sí, és un catcafé, o sigui, és un espai animalista, però és un catcafé que no és un espai, diguéssim, que vol tenir els gats ja per explotar-los, sinó que són gats que estan en adopció. Uh-huh. A més, és un espai feminista, és un espai transinclusiu, és un espai antiespecista i vegà, que són dues coses, són dos conceptes que van íntimament lligats, I què més? És un espai anti, podríem dir, anticapitalista. És un espai, bueno, diguéssim que molts ismes, moltes, articula un munt de lluites i un munt de grups que hi ha a Tarragona que no tenien un lloc on poder, diguéssim, que poder tenir aquestes lluites una mica confluïssin. I és el que dius, hi ha des de twerking, ioga per nens, contacontes... Tallers de fanzines, exacte, també, amb la exacte, fèmina. Exacte, la fèmina també ja ha fet algunes activitats i hi ha fanzines i hi ha una fanzineria que vol créixer, però hi ha una fanzineria de moment important de diferents grups. Bé, inclús hi ha altres persones, no sé si coneixes, les Terres i Diamantes? No. Doncs també tenen un podcast aquí, el Destruyendo la Norma. Vale, sí. I l'Ali i la Marjorie, que estan també plenament implicades en la Gata Insubmisa, doncs també tenen allà, poden fer activitats. Bé, durant el 8M també va ser com una seu per preparar coses. Quan hi ha qualsevol mani, això, també es munten coses. Estem en tots els tinglats. I al mig de Tarragona, que és una cosa que és... És el més guai, no? Que sembla un local molt bonic, així, en plan una cosa com un cafè, i de sobte arribes i realment és un centre on es fan un munt d'activitats. Això és lo xulo. I ara com es troba la Gata? Doncs, bueno, aquí arribem al punt una miqueta complicat, perquè portem un any i pico, i clar, és un espai que, no, clar, no ho hem comentat, però és un espai 100% gestionat per voluntàries. Totes les persones que estem allà, ni no veiem un duro, ho fem perquè ens agrada el projecte i perquè hi creiem. I què ha passat? Que, clar, hem iniciat projectes per tenir sòcies, hem iniciat diferents una mica captacions de voluntàries, etc. Però va arribar un moment que nosaltres, l'espai, clar, l'espai és un espai una mica convertit en una taverna vegana i tot això, té tres plantes, què passa? Que el bany està a la primera planta, o sigui, has de pujar unes escales per accedir-hi. Clar, és una cosa, era un tema que volíem revertir, però a la vegada estàvem intentant aconseguir una llicència de cafeteria per poder tirar endavant això, poder-ho, diguéssim, tenir-ho tot en ordre i llavors poder fer prou diners per poder anar modificant l'espai tal com ens agradaria. Però l'Ajuntament, després de moltes consultes, de parlar amb tècnics, de tenir especialistes, de dir-nos no, no hi haurà problema, al final ens va posar un ultimàtum. Després de molts mesos ens va dir si d'aquí un mes no teniu un bany habilitat a la planta, diguéssim, baixa, no tindreu llicència de cafeteria, amb el qual no podríem seguir servint cafès i, òbviament, hauríem de o reconvertir-ho, que és molt complicat, o simplement deixar d'existir. Va ser en aquest moment que vam iniciar una campanya de crowdfunding i en aquella campanya doncs, demanem una miqueta a la gent que ens ajudi a poder costejar aquestes obres que s'han ja portat a terme, però clar, la despesa econòmica és molt important i necessitem aquest petit impuls per poder ser sostenibles. Perquè tampoc aquí l'intenció no és en plan no volem forrar-nos, no. La intenció és ser sostenibles i poder seguir mantenint aquest projecte viu i actiu i poder seguir sent aquesta seu tan especial de diferents activitats.
I com es pot ajudar la gata? O sigui, ara mateix com ho demaneu? Exacte. Hi ha una campanya, bueno, si coneixes el portal GoFundMe, és bueno, GoFundMe en anglès, és un portal de crowdfunding i allà hi ha una campanya activa que bàsicament és això, o sigui, explico una mica del projecte. Hi ha uns vídeos que corren per les xarxes, ja si no, segurament, bueno, alguns, si viviu a Tarragona, els haureu rebut potser algun post o algun vídeo realitzat per totes les companyes que fan la campanya de crowdfunding, on expliquem una mica el projecte. I, home, el que us demanem també, el més important i el més fàcil, si voleu, és que de dilluns a divendres, a la tarda habitualment, de 6:15 a 9:15, i dissabtes també al matí, de 11 a 2, i també de la tarda, que vingueu a la Gata Insubmisa i pregunteu a les persones de barra com podem ajudar. Podeu ser voluntàries, podeu fer-vos sòcies, per un, diguéssim, un import al mes, el que preferiu. Hi ha moltes formes de suport al projecte. També, òbviament, digui per les xarxes que, escolta, hi ha un cat que ha fet a Tarragona que fan un munt de coses. Doncs, pues, endavant. Que guai. Doncs és una iniciativa superxula. I quan teniu previst, més o menys, poder tornar... Bueno, al final no depèn de vosaltres. Però... A què et refereixes? A poder obrir... O sigui, ara esteu oberts? Estem oberts. Estem oberts i el bany està ja fet. O sigui, va ser en temps rècord, es va realitzar. O sigui, es va poder iniciar les obres, perquè si no iniciàvem les obres, yeah, no podíem. També hi ha altres coses que estan pendents i que ara estem, amb l'ajuda una mica del que ja tenim el crowdfunding i tot això, hem pogut anar implicant perquè hem d'implementar altres canvis. El més urgent era tenir el bany llest. Yeah. I l'hem pogut tenir, per sort. El que passa que també hi havia petits detalls que la memòria que ens havien fet a l'Ajuntament deia, no sé, heu de tenir això, això i això. El més important era que estigués iniciat les obres. Llavors el cafè segueix obert. Bé, avui em sembla que estem mig-mig perquè s'han hagut de fer altres petites reformes, però bé, el cafè segueix obert. És a dir, la qüestió és que ara pots entrar allà, veure com estan influint, com estem canviant, com hem canviat una mica. Ara hi ha un bany, quan arribes la barra està com més a prop, que cada per cent bastant xulo, i tenim el bany al fons, i ara ja això ja ens permet que aviat podrem aconseguir aquesta llicència. Això sí, el forat a les nostres arques és important. Yeah. I per això seguim necessitant aquesta ajuda per poder acabar de pagar totes aquestes petites coses que ens queden. I, bueno, jo crec que hem deixat com molt clar que la Gata és un espai molt xulo, on hi fa moltes coses. De fet, jo acabo de recordar també que vaig anar un cop a Sant Jordi de l'any passat, o no, era Sant Valentí, i fèieu també xerrades sobre l'amor, el sistema capitalista, monogàmic... És cert, i érem algunes companyes de la Gata s'hauran empipat amb mi, però hi ha un espai molt important que són el de les no monogàmies, les relacions dissidents. Estan l'Uri, bueno, un munt de persones que diguessin que pertanyen a un grup on reivindiquen aquest tipus de relacions dissidents i que també fan un munt d'activitats. I bé, i també ens, bueno, que és un altre dels eixos de la Gata també, aquest tipus de noves relacions, etc, etc. I què tal ha anat a Tarragona el fet de tenir una cafeteria vegana? Home, i us trobeu molta gent que potser... A mi, per... Sí, home, això és un clàssic, això és un clàssic. Arribar, diu, perdona, tens llet? Tens llet? O sigui, un cafè amb llet? I dic, sí, quina llet vols? I em diuen, normal. I dic, i per normal et refereixes a llet de vaca, oi? I aquell moment és quan la gent es queda una mica, no, i expliquem que tenim llets vegetals i que és un espai vegà i antiespecista, etc. Llavors, la immensa majoria de persones diuen, ah, d'acord. Alguns es posen una mica a la defensiva, però bé, és una cosa bastant esperable, o sigui, no hi ha problema. O sigui, és una cosa que ens farem. Però, bueno, per mi, per exemple, personalment... A mi la Gata m'ha suposat, primer, conèixer un munt de gent vegana que m'han fet donar el pas, i jo sóc vegà gràcies una mica també a això de la Gata Insubmisa, i he conegut més aquests altres eixos. Jo venia de la part animalista, hi havia gent que venia de la part potser més antiespecista i més activista, hi havia gent que venia de les no monogàmies, total, que confluint coneixes i veus a molta gent que té unes inquietuds i no sé. I això crec que ha ajudat a moltíssima gent, que també no tenir un lloc on trobar-se, on estar tranquil·la, col·lectiu, per exemple, col·lectiu trans o gent que volia un espai senzillament on poder... Bueno, un espai vegà és difícil de trobar a Tarragona. Molt. Hi havia el CREA, que va tancar fa un temps, on està en traspàs.
està al Vergel, però clar, i tenir aquest espai, que no només és això, sinó que és un espai polititzat, hi ha molta gent que diu, ostres, pues mira, és un lloc especial, però a la vegada és un lloc prou obert perquè pugui venir gent que potser no té ni idea d'aquestes coses. I potser ni se n'adona, eh? Exacte. Alguns no se n'adonen, però hi ha gent que diu, hòstia, això és vegà, boníssim. La truita de patates vegana, per exemple, que molta gent diu, ostres, de veritat que això és vegà, de veritat que no té ou? Dic, mira, perquè vegis que no som unes persones que només mengem trossos d'enciam trist, no? Que hi ha més allò i que realment és una opció que pots aprendre molt i que potser, ostres, potser t'interessa. Què li diries ara a una persona que vol ser vegetariana, però, per exemple, al seu entorn, jo què sé, els pares són carnissers, per exemple? Oh, ostres. És el meu cas. És el teu cas? A veure, jo el que començaria, potser en aquest cas, és que el primer que explico, per exemple, clar, tot el meu entorn, la majoria de la meva família, la gran part dels meus amics, no són ni vegans ni vegetarians i molts mengen carn. Jo els hi faig qüestionar si realment és necessari consumir tanta carn. Què provoca el fet de tenir aquest consum excessiu de carn i els efectes que té al nostre entorn. I ja hi ha una cosa objectiva, que és a nivell ecològic, a nivell de sostenibilitat, el fet de consumir tanta carn, bueno, i tant producte processat, podríem ficar moltes coses, no és bo, ni per nosaltres a nivell de salut, perquè l'ésser humà mai ha consumit tanta carn de forma tan contínua, ni per al medi ambient, perquè el que és necessari per mantenir aquestes macrogranges amb tants milions i milions d'animals que hem de consumir diàriament en el món actualment, però bueno, és un desastre pel medi ambient, sobretot el que és la ramaderia, sobretot el tema de les vaques, el tema d'haver de talar boscos sencers perquè ja puguin consumir la soja per la qual les puguen engreixar. Bé, les xifres són salvatges, la veritat. Ja no estic parlant, és que no entro ja en el tema ètic del que suposa tenir un munt d'animals que senten i que pateixen, tenir-los en condicions absolutament brutals, perquè no tots viuen lliures al prat o això. I, bueno, total, que jo crec que el primer és començar poquet a poquet. Dir, a poc, podem reduir el consum de carn, podem fer que la carn que mengem és de millor qualitat i que com a mínim sabem que els animals, fins al fet d'anar a l'escorxador, han viscut una vida digna i no, diguéssim, aglomerats en unes condicions absolutament desastroses. I a partir d'allà, sabem que hi ha una alternativa, podem buscar una alternativa a la carn. I jo et dic personalment, sí que és possible, i el peix, i a partir d'allà ja, i potser la llet i els formatges, que és un altre tema, la indústria làctica, que podríem obrir un meló tremendo. Però jo no vull ser en plan radical de no, és terrible el que fas, perquè jo també durant molts anys he menjat carn, és una cosa que està ficada a la nostra societat, pertany pràcticament al nostre context cultural i està molt lligada als nostres costums, a la nostra identitat. Però a poc, anar fent un treball interior, jo crec que és possible. Jo tinc moltes amigues que, o sigui, jo fa com 5 o 6 anys que sóc vegetariana, uh-huh. I moltes amigues em diuen, encara a dia d'avui, que volen ser vegetarianes, que ja els encantaria perquè ho veuen superxulo a nivell d'ètica i d'estil de vida, però que els agrada molt el fuet, per exemple. Jo sempre els dic, és que no cal que deixeu de menjar fuet. O sigui, l'important és començar per reduir el consum de carn. O sigui, si tu directament, perquè t'agrada molt el fuet, segueixes menjant cada dia 3 peces de carn al dia, que és superdolent per la salut, perquè jo sempre poso l'exemple de la piràmide dels aliments que ens posen de petits, uh-huh. Posa que carn s'ha de consumir 3-4 cops a la setmana. Uh-huh. I estem acostumats a que cada dia hi ha mínim 2 cops amb l'anador àpats i a carn, ja siguin embotits o carn per dinar o per sopar. Sí, sí. I jo crec que és una cosa que tenim com molt mal acostumada, que semblem com naltros, els raros, diguem. Ja, totalment. O sigui, té totalment la raó. I això del fuet, curiosament, tanta gent m'ho diu, eh? És que no podria deixar el fuet. Jo també pensava que... Ja feia anys que era vegetarià, però quan vaig dir el tema de vegà sempre pensava, ai, que difícil, no? Però quan fas el canvi, dius, tampoc no és tan complicat. Jo quan no visqui amb uns pares carnissers,
faré el pas. De moment encara és... No passa absolutament res, ja et dic, és una cosa, és un procés intern i també és quan et sentis més capacitada o més... I, però és això, sempre ara... La gata insubmisa és un bon lloc per preguntar o per aprendre receptes. I no és només la llet i l'ou, també la mel, per exemple. Exacte. Aquí entraríem al tema del concepte d'especisme, que és aquest conjunt de pràctiques i creences que posen a l'home com amunt de l'escala, diguéssim, de la piràmide i com a una espècie superior a les altres i que té dret a explotar-les i a consumir-les com vulgui. Per això aquella cosa tan rara que alguns pensen, per què la mel també? Perquè és explotació animal. Estem agafant un animal, com vestir el seu cuir, o consumir-lo, o bàsicament utilitzar-lo en jocs, de tauromàquia, muntar a cavall... Al final, actualment, que no és necessari, ho estàs fent bàsicament perquè et consideres superior i pots utilitzar-lo com vulguis. Totalment. Doncs moltíssimes gràcies per venir. A tu per convidar-nos, la veritat, i esperem que... Esperem que tot s'arregli i, bueno, us animo a totes a anar a la Gata Insubmisa a fer un cafè, perquè a més estan boníssims, s'han menjat boníssim, que podeu portar a la vostra amiga, la que es nega a deixar de menjar carn, i segur que ni se n'adona que està menjant productes vegans, i que... torni tot com abans a la gata i puguem gaudir totes. Això esperem. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins aviat. Una noche más que no vienes a bailar, no creo que aguante otro verano sin verte. Una noche más. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.